Judit Piris és una història preciosa escrita per en Manel Serrano a partir de la seva pròpia experiència personal, que parla de la superació, del dolor i de la trobada entre dos personatges meravellosos, dues persones molt especials, que són família política. Els ha tocat trobar-se a la vida i han fet un camí de coneixement plegats, a l'entorn també de la pèrdua d'un altre membre de la família i de com afrontar aquest dolor que ens causa la desaparició terrible, no?, per la mort d'un ésser estimat. És una història molt bonica que ha escrit en Manel, que la Catalina Florit ha dirigit amb sensibilitat exquisida i amb dos grans intèrprets, que són l'Albert Triay i un jove, Guillem Galmés, que estic segur que us commourà i us tocarà i us arribarà al cor.